L'Atlètic s'ha emportat aquest diumenge el primer clàssic de la Lliga. I ho ha fet, a més, al camp del Club Egara, a qui ha derrotat per un contundent 0-3. Així doncs, els de Roger Pallarols treuen molt bona nota al seu especial Tourmalet, ja que han tret 5 dels 6 punts possibles en els seus enfrontaments amb Polo, Club de Campo i Egara. El conjunt de Patricio Quinan s'ha apropat en perill a la porteria visitant en els primers minuts, però ha estat l'Atlètic el més encertat en atac. Als 9 minuts, una centrada de Marc Sallés l'ha punxat Joan Tarrés per fer el 0-1. Arran del gol, els de Can Sales s'han fet amb les regnes del derbi i des del punt de penal han pogut fer el segon. Lluís Mercader i Ramon Romeu també han tingut l'opció de l'empat. Amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans, un resultat però que no ha agradat a la plantilla de l'Egara, molt molesta amb els àrbitres. A la represa, l'Atlètic no ha pogut comptar amb Jordi Carrera, que ha rebut un cop al cap i s'ha hagut de retirar. Tot i això, els groc i negres han continuat atacant. Una rematada de Sallés ha anat al pal i el refús posterior l'ha aprofitat Ignasi Guerrero, que ha posat a prova Quico Cortés. Per part de l'Egara, Eduard Bosch, amb un xut de revés, ha tingut l'opció d'equilibrar el partit. Però del possible 1-1 s'ha passat al 0-2 en els darrers minuts del tercer quart. Després d'una doble rematada de Marc Voltó i Frank Di Mercurio, els àrbitres han assenyalat un estroc molt protestat pels ratllats. Sallés ha fet pujar el segon per l'Atlètic. La cirereta ha arribat en el darrer període amb un gran gol de Gaspar Baumgarten. Em costa recordar situacions clares d'ells d'atac, era més boles centrades i a veure què passa, que no pas en situacions de generar dinàmiques, no? Hem defensat molt bé, una vegada més respecte al que vinc dient les últimes setmanes, més que amb el resultat em quedo amb la imatge de l'equip i el caràcter i l'ambició. És a dir, és un grup que venia de... No hem de perdre la vista que veníem de quedar fora del KO 16, que qualsevol potser no, però molts equips haguessin sigut una garrotada i que hagués trencat l'equip i que haguessin aparegut les crítiques. L'equip ha sigut fort, ha treballat més que mai, té ambició i sabem que aquest any un objectiu ha de ser guanyar algun títol. L'Atlètic és segon amb 10 punts, a un del Polo, mentre que l'Egara baixa a la quarta posició amb 8. Un viatge fàcil, eh?